El campus no surt tant de recuperar cap figura, sinó realment de donar una dimensió àmplia i actualitzada del que significa la festa per la gent que es mouen al voltant de la festa, els, diguem-ne, professionals, per dir un nom, i la gent que d'una forma o altra, d'un any per l'altre, participa en ella, no? Llavors, la festa té una quantitat d'elements que cal conèixer-los per poder-los realment apreciar del tot, i aquest campus, o un molt semblant, és el que durant molts anys es va fer a Llívia. Un lloc per fer-ho era el Penedès, perquè el Penedès té un model festiu prou dinàmic i, que, i prou relacionat amb tota la ciutat, amb la gent que viu a les poblacions on se celebra, i del Penedès hi havia una població que em semblava adient, que era Sant Quintí de Mediona. I vam anar a parlar i en principi l'Ajuntament va estar-hi molt d'acord i vam començar per aquí. I vam aconseguir que la Direcció General l'adoptés com un dels campus que patrocina Sant Quintí. M'agradava perquè ja tenia una base de persones que s'hi dedicaven, no? I que per la Festa Major i altres èpoques surten i són aquests festers, no? Jo creia que el campus els podia marcar-se en aquest ambient i que realment podríem treure profit nosaltres i els que els inscrits, els alumnes, no? Això s'ha donat durant el campus, dedica uns dies a una activitat que n'hi diem la Sant Quintinada, en la qual aprofitem tots els balls i després fem hi havia un sopar i després espectacle, i per tant es crea un campus que ja està dins la festa, perquè fer una sèrie de cursos sobre la festa sense que siguin festius seria una contradicció. Per tant, el campus té aquesta voluntat de que es noti que és festa, que és, i això ho hem aconseguit aquests 2 anys, no? La població hi ha participat força en aquestes activitats, no? Llavors, com funciona el campus? El campus és la segona setmana de juliol. És la segona setmana de juliol perquè un sector que a mi, i crec que interessa molt que assisteixi al campus, és els mestres. Els mestres en l'escola cada vegada se'n parla més d'aquesta qüestió. Llavors, a mi em sembla molt interessant que els mestres coneguin no només la festa per fora i que mutin amb els alumnes de 6è o de 4 o de 8è o el nom que porti el curs, el ball de bastons per sortir quan sigui final del que sigui, no? Sinó que sàpiguen els mestres què passa al ball de bastons, per què es diu ball de bastons, per què van vestits d'una manera, per què amb bastons i no amb una altra cosa, a on es dona, quines músiques acompanyen el ball de bastons, quines són i per què. El campus té tota una sèrie de cursos com són els relacionats amb la música, conèixer-la i saber per què aquelles i no una altra, i no una altra, i d'una forma o altra com s'interpreta i com és. També, ja ho he dit abans, hi havia un curs per fer llengüetes per les gralles, que és una cosa que una quantitat de grallers aficionats que hi ha, doncs els interessa saber com es fa això, no? Hi havia uns cursos sobre els balls blancs, no només sobre com són i tal, sinó com vesteixen i de quina manera es poden fer aquests vestits, una teorització de colors, per què uns colors,
van més bé o es veuen més que uns altres, que la roba no pot ser qualsevol roba, ha de ser una roba que tingui caient, perquè si no acaba sent una tifa i no una altra cosa, i no un vestit, i hi havia un curs sobre això. Parlàvem de pirotècnia, no com es fan els coets, perquè això es compren, però sí com, no, com s'ha de fer per no fer-se mal. I vam fer un curs sobre com muntar un castell de foc de terra a terra, un castell de foc, ni diuen barroc, però vol dir el que quan jo era petit veiem, rodes i coses d'aquest tipus. Llavors, i ens preteníem ampliar tal com, tant com poguéssim. També hi havia una sèrie de xerrades i col·loquis entre la gent i inclús entre la gent de la població que hi assistien. El model festiu, el model no és tant un model com un patró. La base d'aquest tipus, d'aquestes festes en el camp del Tarragona, és el seguici, la processó en definitiva. I que aquest seguici compta amb una sèrie d'actors, que són aquests balls, que en altres llocs del Principat no s'han mantingut com a part d'un seguici, o sigui, com a part d'un espectacle, en definitiva, un espectacle ambulant, un espectacle que camina. Hi ha balls de bastons arreu, no? Però tenen entitat com a ball de bastons. En el Penedès i en el Camp de Tarragona, el ball de bastons, fins ara, no té entitat si no és dins el seguici i com a part d'un espectacle que d'una forma o altra representa una vegada a l'any o dues vegades a l'any, no? Aquesta és una característica molt important, aquest seguici i aquesta sèrie de balls que formen part d'aquest espectacle. Hi ha una cosa tan interessant, és que en aquesta àrea del Penedès i el Camp de Tarragona, quan diem ball, no volem dir només dansa, volem dir representació. El ball de bastons dansen, però el ball de Serrallonga no dansa, fa una representació. Això és un concepte que d'una manera o altra marca un tipus de representació que és consecutiva de, és constitutiva, perdó, d'aquest tipus de festa que se celebra, que s'ha vingut celebrant al Penedès i al Camp de Tarragona, i que d'una forta o altra fa que sigui, que es crea una festa, un espectacle en definitiva, un pèl diferent de la resta del territori, no?